Va dir uns quantitats de deute que no correspongui. Això el demostrarà el que anem a provar. Això el Costa ho va dir i en aquest cas ho va dir. Però arribi un criteri de voler consensuar, si val. Consensuar la proposta del que va dir és que aquí no tindria el Costa ho va dir. Deixa el senyor viatjar al seu rondes. Escolti, això, els resultats dels números mos ho dirà, senyor Joan Comte. No, però aquesta proposta és l'exposició del motiu. Jo vull consensuar arribar a un acord de proposta. No, vostè no vol consensuar perquè el més prim, aquesta exposició de motius, no la vol rectificar. Però perquè crec que, en la veritat, en aquest moment, el manco del que opina és independència, Va, d'acord, i si és així, no haurà transaccional ni li votarem a favor. Diferents informes en base a un criteri que hi ha hagut. Perfecte. Que sàpiga que se perd en aquests moments per vostres, no per naltros. Margalida, no se val modificar l'exposició de motius. No se val tampoc a algun moment, també. Ah? No, va, d'acord, Tilà. Escoltau, se vota tot conjunta, d'acord? Se vota tot conjunta. Vostè dirigeix. Se vota aquí cal d'acord. Vots a favor. La transaccional. La transaccional. Vots a favor. Vots a favor. No se cal dir. S'original. Se fida digna és el que tens transcrita. Vots en contra. Abstencions. Molt bé, gràcies. Molt bé, gràcies. Següent moció. Número 12, de l'ordre del dia. Moció presentada per independents per la Pobla respecte a composició del Consell Escolar Municipal. Senyor Joan Comas, té la paraula. Moltes gràcies, senyor Viesa. Senyor Pala, no sé per mi, però té la paraula del senyor Lluís. Molt bé, gràcies. Molt bé, d'acord. Tenim aquesta moció que serà la composició del Consell Escolar Municipal. Exposició de motius. Entès que durant la legislatura passada es va elaborar un reglament d'organització i del Consell Escolar Municipal consensuat i aprovat en altres casos públics i dels sectors afectats, mestres, professors, associacions de pares i mares, representants d'alumnes, personal d'administració i superior de centres, a la programació de l'ensenyament universitari i l'àmbit municipal. Entès que aquest reglament fou aprovat per unanimitat per tots els partits polítics en el ple ordinari del dia 13 de novembre, atès de l'article 6 del reglament del Consell Escolar Municipal, que ho així, aquest article diu qui forma part del Consell Escolar Municipal, el president de l'Alba, vicepresident del Consell de Regió d'Educació. Silenci, per favor. I els diferents vocals formats per professors i mestres, proposats pel claustre. Després hi ha representants d'associacions de mares i pares de diferents centres, representació de l'alumnat d'ensenyament no universitari, després també hi ha personals d'administració de serveis, representants de diferents grups polítics que formen aquest consistori, policitó, serveis municipals, representants de mediació cultural, etc. Després diu, atès que l'article 7 del reglament en el seu punt 1 diu així, els membres del Consell Escolar Municipal i les persones que en són suplents els designa el ple de l'Ajuntament. Hi ha altres càrrecs de president i vicepresident o vicepresidenta o són de forma automàtica des del començament del seu mandat de l'Ajuntament. La designació es fa segons les propostes dels òrgans i entitats d'associacions relacionats i en els temps estimats en l'article 6. Atès que un dels punts d'ordre del dia del ple ordinari del dia 11 de juliol de 2011 era la proposta d'anomenament de representant municipal del Consell Escolar Municipal, on es va anomenar l'alcalde i els seus suplents els diferents grups polítics de representació proposat per part de l'ordre dels partits grups municipals. Atès que el mateix punt d'ordre del dia deia que el que fa els membres relacionats amb els apartats que és la gent ja de reglament del Consell Escolar Municipal, policia local del servei de la policia, de policia total, el tècnic del Fica de Vell, coordinador o coordinadora dels serveis socials municipals, o tècnic del servei de llei, i tècnic coordinador del servei de mediació cultural, o tècnic del servei de llei, els mateixos seran designats mitjançant decrets de llei. Atès que encara falten per designar membres que composen el Consell Escolar Municipal, i que aquests
i que aquestes assignacions s'han fet actuar i no per decret, com diu l'article 7 en el seu punt del reglament, fetes que estan davant del començament d'un nou curs escolar, s'eleva al poble la següent proposta d'acord, que per tant el vàlid de la regió d'educació com a president i vicepresident del Consell Escolar Municipal, efectivament, es faci complir el reglament d'organització i funcionament del Consell Escolar Municipal en relació a l'article 7, referent a la designació dels membres del Consell per a l'Escola Municipal i no per decret. I en els puntors, que es duguin a poder per a la seva aprovació les propostes dels òrgans i entitats o associacions dels titulars i suplents dels diferents vocals que composen el Consell Escolar Municipal que encara no han estat anomenats. Sí, moltes gràcies. Qualque cosa més a portar? No, una mica de aquesta moció que... Silenci, per favor. Aquesta moció està feta degut a la... Bueno, que hi havia controvàgia que hi havia en el darrer plenari, en el darrer postordinari, on se deia que són quins titulars o suplents que farien per decret i no per escola. I un poquet era per que ja he vist avui, són de dia que s'aduen diferents anomenaments a l'escola. Era un poquet, almenys, que podran fer aquest punt de recomanació de l'escola. Gràcies. Senyora Margalida Vidal. Això no és la manera que m'han dut el Sí, a la manera que en el darrer quadre... Sí, però, perdona, però el va dir el secretari que també defectava el personal municipal que havia de votar... Sí, va bé. No és així. L'altre és el que m'ho han demanat a més. Senyor Socies. Sí, no, tornem a estar sempre mateix, senyor Valda. Se sap que t'esperà, si s'ha tornat, se pot demostrar que quan un grup polític posa un recurs, l'Estat prengué l'elegància i l'obligació i la cortesia de resoldre, que no dic que me doni la raó. Però clar, tot això ve donat perquè vostès, en baixar les reformes, quan vostès els saboten, és un simple fet de fer importància, i quan ho fan els altres, doncs mira, doncs perquè la seu cau, no? Però dit això, vull dir que ja don suport al senyor Guincrespí, perquè què ha passat amb aquesta proposta? Ha passat que aquesta proposta, quan va fer la junta, dimarts, quan me la van donar l'ordre del dia de la comissió de informativa, aquest punt del Partit Popular no era. I quan van veure que els independents presentaven la proposta, el Partit Popular ve en la documentació anat-se, i clar, i una se sola per l'altra. Això què vol dir? Que ho fan així com volen i de qualsevol manera. Una no té res que veure amb l'altra, si bé, s'ha de tenir independents, el que vol és posar un poc d'ordre a l'hora de fer els nomenaments. Jo entenc que està presentada amb tota la bona intenció del món, serà presentada el 1 de setembre, i ells, quan van endur al vespre a les 9:05, conjuntament amb el dos d'Esburca, es dona compte de nomenament. Per tant, senyor Guincrespí, està clar que és una proposta ben presentada, en temps, que no és reiterativa, si bé ja m'hagués agradat que s'ordre del dia el manco, primer que hem anat a aquest punt, i no és del Partit Popular, perquè era de justícia, que s'hagués parlat així, senyor Valla, però si no és de justícia, per elegància, però clar, per ser elegants, hi han de creure en això. Però vull dir que li donaré suport i li faré costat, senyor Guincrespí. Gràcies, senyor Socies, senyora Alicia Pelleres. Gràcies, senyor Joan Enric. Sí, gràcies, senyor Batlle. Bueno, el que està clar és que si els partits socialistes i els independents utilitzessin els òrgans de transparència i gestió que ha parlat aquest Ajuntament, com a la Junta de Portaveus, i vostès assistissin a aquesta reunió, que per decisió pròpia no assisteixen, sabrien que la Junta de Portaveus ja vàrem anunciar com aniria aquest punt. I per tant, vostès s'haguessin estoviat, presentar la moció i fer tot aquest tema. Per tant, no és cert el que vostè comenta, senyor Rocíes, que nosaltres ho hem fet a posteriori perquè ho van anunciar dies abans, però clar, vostè no ve, que és perfectament lícit i respectuós d'altres feines i ocupacions més que no dedicar els temps el que li correspon a la Junta de Portaveus. Dit això, doncs,
trobam que aquesta moció no, no, no dona lloc, perquè bueno, a un punt anterior ja han fet l'aprovació de nomenaments i han dit que la resta de membres que falten la durarem a plenari una altra vegada i que sigui per plenari extraordinari, per tant, s'haurà tema. S'haurà tema aquesta moció. Per tant, és una moció que no du lloc perquè ja s'està produint. Res més a afegir. Gràcies, senyor Enric. No, només per acabar de dir que en el punt de la comissió informativa que se va dur dissol passat, aquest punt no hi era, l'hora del dia. Per tant, jo crec, com ha dit bé el senyor Enric Solsigues, crec que avui, l'hora del dia d'avui, tocaria anar primer aquesta moció nostra que la vostra. Aquí de transparència, jo crec que sí, també, o que són la junta de portadors, és en fet a l'hora, i en el moment que s'havia acordat amb la majoria de portadors, també que no tenen aquest estat. Però també he de dir que a la junta de a la comissió, que són del dia, que jo ho he dit els punts a l'hora del dia i que hi bon dia. Per tant, jo com he dit, crec que no sé si primer va ser sol o seguir, no seguir a sol, però crec que primer va arribar aquesta emoció. No han demanat un punt precedent, això? Va tenir un punt cridant en el sentit comú. Això està arreglat a un punt precedent. Que voleu votar una cosa que ja està donada per fet? Jo la veritat és que jo per al senyor Joan Comú li vaig demanar que la retirés, perquè la junta de part de l'Ovió, per què no anava a sorda a les ordres com jo informativa? La persona va informar. Sí. No, no, jo el que... És a dir, si voleu que fes en Richard dins aigua, les poden fer. La Junta de Portaveus va informar, no va a comissió informativa, no. El del Consell Escolar Municipal, perquè encara hi ha nomenaments, que hi ha escoles que els anomenen a partir, que s'han incorporat 1 de setembre, i el dijous, en tots els nomenaments que s'han fet, donaran la proposta i s'incorporarà a la comissió informativa. Això va ser el que se va dir la senyora Margalida Vidal i la senyora Lluïa Cipalleres, que no es poden desmentir. Si a partir d'aquí aquelles dues no han tingut coratge d'argumentar el que heu posat damunt la taula en els dos que no vareu assistir a la Junta de Portaveus, jo crec que no esteu assistint a la veritat, esteu fent un paperillo i a més és un punt que en aquest moment l'heu de votar i ja està aprovat amb un punt precedent. Crec que marcareu una fitxa històrica en aquest Ajuntament de loques, de loques. Senyor Osies i senyor Joan Comas, sin necessitat d'utilitzar un temps d'una cosa que ja està emprada a un punt precedent de l'ordre del dia. Jo li demano que la retirin per coherència i per no disposar, la veritat, en aquests moments de lo que és la raó política ni el coneixement de lo que se va tractar en Junta de Portaveus, jo li vaig comunicar el dia previ a la comissió informativa i vostè n'ha fet cas omís i veu perfectament que el punt ja està votat avui a l'ordre del dia. A més, en el vot a favor de tots els que estem aquí, condicionat únicament el senyor Socies et seu, pendent de l'informe que hi pugui haver de la resolució una altra vegada, per 50 de vegada, avui dintre, mos ho ha recordat. Posant-hi el punt de Montserrat, siguen serios. Vostè vol mantenir aquesta proposta? Ho vull mantenir i mos queda un ton d'intervenció. No, si el tindrà en el ton d'intervenció. Volem mantenir aquesta proposta. Volem mantenir aquesta proposta. Disposi vostè de la paraula en aquest moment. No, perquè no, s'ho he tingut el segon ton i falten els companys. No, si jo no li llebré el ton. Jo també el que li dic és que crec que estem fent retxes dins aigua. Perquè la junta de part de vol se va deixar clar i vostès que no varen assistir no valen donar fa un poc de les portaveus que hi varen assistir, que també estan en aquest moment a la oposició. Quin compte, senyor? El segon o el tercer? Demà, senyor Valdó. No, ara toca. Senyor Joan Comas, vostè es ponen de la proposta. Si vostè ara se sent indefens després del que he dit, jo li dono la paraula una altra vegada. No se preocupi. I li quedarà un altre torn. Li quedarà un altre torn. No se preocupi. Tot, i així, tot, si em vol dormir més, dorm més. No, no, no. Ja està. No, és que és la veritat. Senyor Valdó, a mi sí que vull llegar aquest tema. Vostè com a banda té la potestat de fer el que trobo, i a més té majoria. Però el que no pot tenir sempre és la raó. Vostè, a la Junta de Govern, els va dir el que els va convenir.